Escola Valenciana, l'entitat que treballa per potenciar al País Valencià l'ensenyament en català, celebra el 25è aniversari. El 20 d'abril de 1986 naixien a Benifaió i a la Xara les trobades d'escola en valencià, amb l'objectiu d'impulsar l'ensenyament en català a les escoles del país. En aquell llunyà 1986 es van matricular 10.000 alumnes en la línia d'ensenyament en català. 25 anys després, les xifres han pujat fins a més de 200.000 alumnes. La promoció de la lectura en català centrarà les 21 trobades que es faran enguany arreu de les comarques valencianes, en les quals col·laboraran 720 centres i participaran més de 200.000 persones. Uns 150 alumnes d'arreu dels països catalans es van trobar en aquest primer aplec. Escoles en xarxa és una iniciativa d'escola catalana Òmnium Cultural, Escola Valenciana i VilaWeb. En un país normalitzat, la llengua, el valencià, el català, hauria d'estar molt present.